Un dia a dia al Parlament. Mira, el Parlament és un palau. És un palau de poder. Per tant, hi ha litúrgia, hi ha protocol i hi ha inèrcia. I és una escenificació. En la part negativa, profundament, i en la part lògica. Al final, allà el que s'escenifica és un poder polític formal que pren decisions. Però és bastant protocolària. És a dir, nosaltres estem bastant sorpresos de dir tot es fa així. El Parlament regna però no governa, no? És a dir, que els poders fàctics realment, el que avui modula l'absència de llibertat política del nostre poble, el que avui modula la desigualtat i la injustícia que estem vivint, són els mercats financers i són altres operadors que no són polítics precisament, i per això parlem també de segrets de la democràcia. I les paraules només són miratges si no van acompanyades de fets que les converteixin en sòlides realitats. I això ho estem vivint nosaltres en l'àmbit nacional, en l'àmbit socioeconòmic i en l'àmbit de la lluita contra la corrupció. Jo seria prudent i seria analític. És a dir, també ja s'han ajuntat la fam i les ganes de menjar-nos-en, no? Per tant, hi ha hagut un model de governança en aquest país que els està posant fàcil a determinats sectors espanyolistes per atacar. Això és així. Que aquí hi hagi algun aspecte puntual que sigui fals, és possible. En aquest país hi ha hagut corrupció, i corrupció de les elites dominants catalanes. Estem en un país on hi ha tres tipus de corrupcions fonamentals. Aquesta vinculada al finançament il·legal dels partits polítics, i hi ha una tercera corrupció que també ens preocupa moltíssim i que es parla de poc, que és la capacitat de permeabilitat de l'economia del delicte, no?, de les màfies organitzades dins del teixit productiu català. I hem de dir més, hi ha corrupció impune. És a dir, coneixem en els últims 15 anys moltíssims casos de corrupció, però no hi ha un sol responsable públic a la presó. Des de la CUP es segueix visualitzant en el mateix criteri que vam formular el 23 de gener amb el sí crític a la declaració de sobirania que vam presentar Convergència, Esquerra i Iniciativa. I avui encara amb més raó. Nosaltres l'endemà d'aquella declaració, quan el senyor Francesc Homs, portaveu del govern, va dir que el referèndum no seria vinculant, vam dir, sort que hem fet un sí crític, no? Sí, la CUP fa una doble lectura. La primera i d'entrada, per respondre a les declaracions del ministre, és que nosaltres estem per desobeir els mercats financers. Nosaltres hem dit que som uns insubordinats al deute. El que no té cap sentit és que els mercats financers, l'any passat i aquest, amb el nostre país, amb el patiment de la nostra gent, s'embutxaquin 4.300 milions d'euros. Per què ho dic? Perquè entre 2012 i 2013... pagarem 4.300 milions d'euros a abonar interessos, només interessos, del deute de la Generalitat. És a dir, hi ha gent, inversors privats, que s'estan fent rics i especulant amb el nostre futur i amb el nostre sofriment. Per tant, nosaltres estem per desobeir. 4.300 milions són les retallades que vindran. Tenim un frau fiscal empresarial català de 16.000 milions d'euros. Tenim empreses que sempre s'ha dit que som tots, com la Caixa, que en 5 anys de crisi han guanyat 8.000 milions d'euros. Per tant, alternatives clar que n'hi ha. I de...